La Montserrat, la senyora Montserrat Penyarroia, és graduada en turisme, té un postgrau de màrqueting internacional i comerç exterior, un màster en societat de la informació i el coneixement, actualment està cursant el doctorat en economia i empresa, també és directora de l'Institut Internacional d'Investigació de la Societat de la Informació i el Coneixement i directora de l'empresa Quadrant Alfa. Ella ara ens farà una ponència més llarga eh, i analitzarà quins són els principis bàsics del màrqueting digital, com es transforma el web 2.0 i quines són les eines de dinamització de comunitats a través de les xarxes socials. Em sembla que també farà una mica d'esment del màrqueting en el món socioeconòmic especialment. I també ens parlarà de la ludificació, Bueno, no sé si tindrem gaire una temps. Una pinzellada, sí. potser, per que ens digui que... Sí. Eh? D'acord, doncs, Montserrat Banyarroya. Molt bé, doncs gràcies, bon dia a tothom, és un plaer ser aquí. I m'ha agradat molt doncs, preparar aquesta presentació i mirar doncs, la feina que esteu fent i en base d'això doncs, mirar com, com us puc ajudar. Jo el que us he preparat avui és, ja dic, una petita xerrada, perquè amb una hora i escaig doncs, costa explicar tot el que voldria explicar-vos, però és el, el temps del que disposem, vull dir que m'hi amotllo. Um, he pensat que primer estaria bé que veiéssim una mica què és tot això de la web 1.0, la 2.0, la 3.0. Jo moltes vegades fins i tot sento a parlar de la 4.0, ¿vale? per la vostra tranquil·litat, us diré que la 4 se la inventen, o sigui, no, no, no existeix, però sí que la 2.0, per exemple, doncs ara anirem veient, ja dic, us he preparat una mini, mini història d'internet perquè veieu on som, però estem començant una era nova, que és la de la 3.0. Vull dir que quan diem les eines 2.0 no són eines noves que ens hagin de fer por i dir, oi, oh, això i tal, i què, què passarà? Res, res, si són eines que fa més de 10 anys que existeixen, val? El que ens ha de fer una mica de por i por entre cometes són les noves, val? Aquesta és la de la 3.0, que és una tecnologia diferent, basada tot en l'espionatge absolut de, de la persona, en la geolocalització, en tota una sèrie de coses que anirem veient doncs, al llarg de la xerrada. Vull dir que, que res, ja dic, el que he preparat és això, aquest petit explicació de què és això de la 1.0, 2.0 i 3.0, i llavors he pensat, com que sóc molt pràctica, i a més volíem que aquesta xerrada sortíssiu d'aquí amb coses que, que poguéssiu fer a, a, a l'acte, he preparat sis accions que podríeu dur a terme demà mateix, val? coses que us seran pràctiques i que podeu anar realitzant. I llavors al final, a l'hora d'acabar, ja dic, mirareu una miqueta doncs, cap on està evolucionant tot això. Bé, doncs, Uh, comencem. Què és això de la web 1.0, 0.0 i tal, tal? Aquí us he preparat una petita, ja dic breu, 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 història d'internet perquè ho entengueu. Tot comença cap a l'any 58 quan s'inventen els mòdems. Val? A partir d'aquell moment això permet connectar diverses màquines. No alhora com fem ara, eh? però sí una màquina amb una altra màquina, llavors penges una altra màquina amb una altra màquina i penges. I mica en mica doncs, la... comença a evolucionar però es troben, per exemple, l'any 74, que a la Xerox inventen la primera impressora làser i no saben com connectar els ordinadors de la Xerox a la impressora làser. Llavors, el director tècnic de Xerox, que es deia, es diu, es deia en aquell moment, però encara està viu, va jubilat ara, es diu Robert Metcalf, es va inventar el protocol TCP-IP. Us sona això? És la xarxa, o sigui, el que fem servir tots, la, la xarxa aquesta que anem connectant. Això s'ho inventen en l'any 74 i això permet connectar ordinadors alhora. Val? I llavors sí que comença ja eh, internet a funcionar una miqueta més com, eh, com l'entenem ara. Cap a l'any 84 ja hi havia 1.000 ordinadors connectats alhora, el 87 10.000 ordinadors, el 89 100.000 ordinadors connectats alhora però encara no teníem internet com la coneixem ara. Jo el 86 estava a la universitat i jugava a videojocs online ja, val? però eren videojocs que en basic i movíem allò, naus i conqueríem planetes des del nostre ordinador, compilàvem els torns, ens connectàvem per mòdem i el mòdem eren dos rodones on posàvem el telèfon, ho enviàvem a un dels jugadors que recollia tots els torns, Llavors ell processava les naus, movia les naus, conqueria dels planetes de tots, tornava a compilar els torns i ens els enviava. O sigui que movíem peça dilluns, dimecres i divendres i es processaven els torns dimarts, dijous i dissabte. I les partides duraven dos, tres anys i érem molt feliços nosaltres. <laughs> Això era el 86, 87, 88 però no teníem la xarxa com, com la tenim ara ni de bon tros. Tot va començar cap a l'any 91, quan al CERN a Suïssa s'inventen el World Wide Web. Val? I el 93 neix el primer navegador, el Mosaic, val? que és com el Firefox, el Chrome o l'Explorer que fem servir avui en dia. Llavors és quan neix la internet com la coneixem ara. Val? Vull dir que tot aquesta part en diríem que és la 0.0, una proto-internet que sí que és internet i es feia servir el nom d'internet però que no té res a veure amb el que tenim ara. Llavors, el que tenim ara comença a partir del moment en què s'inventen els navegadors i neix la web. I penseu que veníem de la MS2, o sigui que les webs al principi eren com aquesta que us he posat aquí, allà un fons negre. Penseu que va costar un munt passar dels fons negres als fons blancs. Teníem unes manies terribles, en plan, no, això fa mal la vista, no, consumeix molta energia, perquè s'han d'il·luminar tots els leds de la pantalla. O sigui, unes manies terribles. I va costar molt, molt, molt doncs, passar cap a una web més funcional com, bueno, com, com la tenim ara, amb una mica de, també de, de disseny. També les webs, el que us deia, eren molt funcionals en aquell moment i ja gràcies a Déu que allò funcionés. Ja no esperàvem que a sobre fos maco. Val? I, uh, I a més, no sé, aquesta per exemple, aquesta d'aquí, Arrakis, és el primer servidor al que on vaig connectar, que va ser el, ja des de casa, l'any 94, i hi uh, eren unes icones grosses que, es, que rodaven a la pantalla. Us en recordeu de la icona d'email, que era aquella, que ple, una carta que es plegava, es posava dintre un sobre i sortia? Ens feia una il·lusió terrible saber fer icones que es bellugaven, val? perquè no en teníem ni idea de com fer això. Doncs internet en aquell moment ha estat totalment en mans de tècnics. Penseu, el criteri que jo vaig triar per eh, anar a Arrakis com, com a clienta era que es deien Arrakis. Algú sap què és Arrakis? És el nom del pla... Ah, allà ja, sí, molt bé. Digues, digues. Ah, exacte, és el planeta de Dune, del llibre de, de, dels llibres del Frank Herbert. Doncs jo vaig veure que aquests eren una mica friquis com jo, que sabien qui era el Frank Herbert, sabien qui era Dune, i com aquell xicot d'allà baix, i vaig dir han de ser bona gent. Val? Per tant, jo vaig triar proveïdor així. I les coses anaven d'aquesta manera, o sigui, tot estava en mans de tècnics, les webs les feien tècnics i durant molts anys les webs les han fet tècnics. I són els primers que, que en les empreses van dir, home, pengem el catàleg, fem alguna cosa, són els primers que es van moure a internet. Val? Per tant, les webs ni tenien disseny, ni tenien res, ni aplicaven màrqueting, és pur catàleg penjat a internet i algun cercador en el que tu havies d'anar a donar-te d'alta, etcètera, etcètera. Val? I tot això, a mica en mica, va anar canviant. Quan va anar canviant? Doncs, acadèmicament, a partir de l'any 98, comencen a néixer coses noves. Val? Els llocs web canvien, els cercadors canvien, tot comença a canviar. 98, 99, tot canvia. Però no és fins a l'any 2004 que en unes conferències als Estats Units analitzen la internet que tenen en aquell moment i diuen, ostres, és molt diferent la internet que tenim ara, el 2004, comparada amb la dels anys 90. La internet que tenim ara és una internet que s'ha convertit en una eina bidireccional. Val? Ja no és allò de pengem el catàleg, sinó que tot internet s'ha convertit en una eina per establir diàlegs amb els nostres usuaris. Fins i tot als llocs web deixem que participi la gent. Si són llocs web corporatius, doncs amb comentaris, amb estrelletes, amb allò de polses amunt, polses avall però hi ha llocs web on tot el contingut ja el creen els propis usuaris. Per exemple, la Wikipedia, on nosaltres, la gent em diu tu d'on vens extraterrestre, aquí una senyora de 47 anys i friqui. Jo vinc d'una empresa que es diu Intercom i que us ha de notar, l'heu de conèixer la força perquè són els creadors d'Infojobs, de Softonic. Jo vaig crear Solostox a l'any 98, que és el mercat més gran entre empreses aquí a Espanya i són creadors de fins a 40 negocis més. Val? Doncs nosaltres tots aquests negocis els vam anar creant a l'any 98, 99, 2000 i ja fèiem que la gent pogués participar. Val? Penseu, per exemple, en Infojobs. Qui crea el contingut d'Infojobs? els usuaris, val? o sigui, les empreses donen d'alta les ofertes de treball i els usuaris que busquen feina i introdueixen els seus currículums i ells fan les coses. Doncs això és algo que era impensable als anys 90. Infojobs es va crear el 96-97, eh? però primer com a part del nostre lloc web d'Intercom i llavors ja vam comprar un domini i va sortir i va tenir identitat pròpia. Doncs en l'any 2004 s'adonen que comencem a tenir un munt de llocs web així, Val? on el contingut el creen els usuaris, on s'estableix aquesta bidireccionalitat. Conti eh, webs que no són catàlegs d'empreses penjats online, sinó que són eines per fer-hi coses i tenir-hi relacions. Val? També s'adonen d'una altra cosa, que allò que els de ciència-ficció sempre havíem sapigut que existia, o almenys existirà al nostre cap, doncs ara resulta que existeix de veritat, Val? que és un espai aquí dalt on hi pengem coses i on hi viuen programes. Val? Com en diem ara d'això? el núvol, com en dèiem abans, el ciberespai, i ens quedàvem tan tranquils, val? però ara diu ciberespai, són allò retro anys 50, no, no queda bé, núvol, núvol, ara és el núvol. Val? Però el núvol és una cosa vull dir, que, que, no sé, que, que, no, que no, que, no, té cap complicació, o sigui, si no hi penses gaire, eh? O si, sigui, si llavors penses en profunditat sí que és complicada, però si no, despreocupeu és tot està allà dalt, i està, no cal saber on és exactament, està allà dalt i ho fem servir. I les coses ja no les tenim als nostres ordinadors, les tenim al núvol. Val? I de quin part neix part de la web 3.0? Perquè com que tot està dalt al núvol, hi podem accedir des de qualsevol dispositiu mòbil. I tota la part d'internet mòbil ja és de la que considerem doncs, 3.0, per això ho veurem cap al final de la xerrada. Però és una evolució d'aquest punt. La tercera cosa de la que se n'adona en el 2004 és que aquest espai on hi viuen programes permet que els programes interactuïn entre ells sense que els humans hi participem, o sigui, no cal, no cal que estiguem nosaltres allà al mig fent coses. Això també sona una mica Terminator i Skynet i així, però no patiu, encara no. I tots ho feu servir, a més. Penseu que quan teniu un vídeo i voleu que el vídeo es vegi al vostre lloc web, què feu amb aquest vídeo? On el pengeu? a YouTube, no? Per exemple, i llavors què feu? Aneu al vostre lloc web, agafeu el codi d'incrustació que us dona YouTube i el poseu al vostre lloc web. Llavors, allò què fa exactament? Vosaltres ja us en despreocupeu, però quan un usuari entra al vostre lloc web, el vostre lloc web dialoga en temps real amb YouTube i li diu YouTube, t'obro aquí un forat, un iframe, e de 600 píxels per 350, posa-m'hi el vídeo tal. Val? I YouTube contesta en temps real allò, D'acord, aquí va el vídeo, i pam, et posa el vídeo cap allà. I mentre el lloc web es va carregant, el vídeo també es va carregant, que és la tecnologia aquesta de streaming, que és caríssima. I la tenim gratuïtament, perquè YouTube ens l'ofereix. Us en recordeu de la vida abans de YouTube? Us n'heu de recordar, per descarregar-nos qualsevol vídeo, ja no dic una pel·lícula, una pel·lícula podríem trigar un dia sencer, però allò, un vídeo petitó, trigaves 6, 7, 8 minuts, 10 minuts i havíem de descarregar el fitxer sencer. I llavors quan obríem el fitxer encara ens deia et falten els còdecs de no sé què. I ala, a Softonic a buscar els còdecs o a Divecis a buscar els còdecs. Tot això es va acabar quan YouTube va néixer. Val? Doncs bé, de totes aquestes coses, de com ha anat canviant internet, el 2004 en unes conferències com aquestes que estem fent s'adonen que tot està canviant i decideixen, ja dic un xicot anomenat Tim O'Reilly, que potser n'han de dir d'una altra manera, i comencen a anomenar-ne la web 2.0. O sigui que la web 2.0, en el nostre cap, és la web dels anys 2000, anomenada així a partir del 2004, i són totes aquestes eines que van néixer en aquella dècada. O sigui, per simplificar-ho, eh? abans dels 90 seria la 0.0, els 90 és la 1.0 i els 2000 és la 2.0 però som al 2014, val? o sigui que la cosa va endavant. Llavors, arrel de, doncs, de tots aquests canvis en el... a internet, s'adonen que neixen el que en diem tots aquests mitjans socials que són eines en les que s'hi pot penjar contingut, que totes tenen la seva petita xarxa social, que llavors aquest contingut el podem incrustar, o sigui, tota una sèrie d'eines que serveixen per fer de repositori d'informació. I també neixen tota una sèrie d'eines que serveixen només per tenir relacions, val? que són les xarxes socials com, com les coneixem ara totes han anat evolucionant i de fet els mitjans socials i les xarxes han anat convergint. O sigui, ara a YouTube doncs, també hi pots tenir allò comentaris, seguidors i tal, i a Facebook hi pots penjar vídeos i fotos. Val? Però en principi doncs, les coses van anar naixent separades i han anat evolucionant eh, cap aquí. Però tant les xarxes socials com els mitjans socials són natius de la 2.0. Per tant, no és que és recomanable que els feu servir, és que ja els hauríeu d'estar fent servir, de fet ja els esteu fent servir. Val? Són eines que, el que dèiem, no són noves tecnologies, són tecnologies que ja tenim i que fa molts anys que funcionen i que estan provades i que la gent les fa servir. Val? També ha canviat una altra cosa, i és el màrqueting. El màrqueting primigeni, el primer màrqueting, és el de, el de producte, el d'explicar el producte. Què veneu? Cursos, com si diguéssim. Val? En realitat veureu que no veneu cursos, eh? però cursos, i expliqueu els cursos. I com és el curs? I que si l'A el el A no sé quan, el B, el cursos. Com a molt teniu allà un curs per a empreses, o no o sí, sigui... Expliqueu, això és màrqueting de producte, és, un, és el màrqueting primigeni, la base del màrqueting, però el màrqueting ha anat canviant al llarg dels anys. Després es va passar al màrqueting transaccional. El transaccional és el típic dels anys 50 i 60, quan estava començant a desplegar-se doncs, tota la societat de consum, hi havia una gran demanda de coses. Val? I llavors el producte gairebé no importava si el venedor era bo, venia el que fos. Una mica com aquí l'època precrisi, allà el 2004, 2005, 2006. Es venia tot, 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 perquè hi havia una demanda absoluta absolu de, de, de tot, val? Uh, I el que es tractava, ja dic, era el màrqueting transaccional, no importa el producte, un colom, un colom, un colom, un colom, i em vaig mirant ratios, un colom, un colom, un colom, val? Tot això, la crisi ho va posar a lloc, a nivell de carrer, el màrqueting va anar canviant a partir de l'any 85, el pare del màrqueting modern, que es diu Philip Kotler, us sona el Philip Kotler? és un ancià venerable ara, eh, doncs és el pare del nou màrqueting i aquest màrqueting diu escolta, no, no, deixa't estar d'intentar vendre i encolomar coses als clients. Un client és una perla difícil d'aconseguir i per tant quan en tenim un el que hem de fer és conservar-lo molt bé i treballar la relació aquesta amb els clients, mirar d'allargar-la al màxim possible i aconseguir tres objectius. Val? El primer és que repeteixin compra, que ens vagin venint. Val? Aquesta gent que us va venint sempre, i sempre, i sempre. L'altra és que provi coses noves. Que quan li feu un suggeriment li dieu, escolta, prova tal cosa, o vine aquí, o vine tal, us faci cas, dius, eh, m'està fent cas. Això és un client fidelitzat, val? I la tercera és que us recomani a tercers. Quan algú diu, no tinc ni idea d'on fer tal cosa, home, no dubtis, ves allà al centre de normalització lingüística i t'ajudaran, val? Això és el que hem de buscar no clients en plan, un, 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 pam, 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 allò, i, i, a, i a treure el màxim profit en aquell moment, sinó relacions a llarg termini. Val? O sigui, clients que, en el que podem treballar les tres vessants aquestes del màrqueting i que ens ajudin doncs, a, a expandir la nostra feina a través dels altres i que ells mateixos vagin doncs, fent-ne un consum. Aquest mateix màrqueting, ja dic que se'n diu màrqueting relacional, que va néixer l'any 85, com us deia, ara està evolucionant cap a una altra cosa, un màrqueting que se'n diu màrqueting col·laboratiu. I és el client, ja el tenim tan, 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 tan fidelitzat que fem un pacte amb ell i li diem, escolta, ja que, estàs, ja que formes part de la nostra entitat pràcticament, si vols participar en aquesta baula de la cadena de valor de la nostra empresa o de la nostra entitat, podem oferir-te algun canvi, una rebaixa de preu o uns privilegis o alguna cosa. I incorporem el client en algun dels processos de la cadena de valor doncs, de, de la nostra entitat o de la nostra empresa. Val? Perquè m'entengueu, és el que fem quan anem a l'IKEA. Anem a l'IKEA eh, i, i què, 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 ens fan allà? Doncs eh, estem tan fidelitzats i estem contents d'anar-hi que ens fan participar en el procés de logística. O sigui, ens anem al magatzem, agafem els productes, els carreguem al carro, els portem a casa i els muntem. Val? Això funciona si el client està molt fidelitzat. Si el client no està molt fidelitzat, per exemple, quan vaig amb el meu marit a l'IKEA, diu, però què s'ha cregut aquesta gent? Ara qui ho hem de carregar. O sigui, fa un drama de, de, de tot això. Val? Per què? Perquè ell no està fidelitzat. A mi m'encanta anar a l'IKEA. De fet, a Sabadell, des que tenim l'IKEA nom, ja no anem al gimnàs. Val? Com que fa dos quilòmetres no sé quan, ens anem a caminar per l'IKEA. De veritat que ho fem. Jo a la meva mare li dic, no, anem, anem a l'IKEA una estoneta, vinga, anem a l'IKEA. No comprem res, eh? anem a passejar per l'IKEA nosaltres. Oh. però estem fidelitzades, llavors ens poden fer fer això, d'anar al magatzem, agafar les coses, anar a casa i muntar-les. Participem a la baula de la cadena de valor de logística, val? però n'hi ha moltes més. Podem participar en el disseny de producte, per exemple. Jo soc una gamer, a mi m'agrada molt jugar a videojocs, doncs el Nadal passat, en un dels videojocs al que jugo, que es diu Ion, que és com el World of Warcraft, un d'aquests multijugador online que jugues contra 100.000 persones, o amb 100.000 persones, doncs creaven una classe nova de guerrer, que és un bard, que mata amb música, val? és una barreja de, de mag i que fa música, ai, a través de la música doncs, pot allò, atordir a gent o s'hi pot fer coses i matar també. Um, eh, Llavors, què van fer els d'aquest videojoc? Van fer un concurs de veure qui dissenyava les armes pels bards i qui dissenyava les armadures pels bards i tota la comunitat de gamers del món que és de milers i milers de persones va fer aquests dissenys i el premi quin era? Simplement incorporar les armadures al joc, o sigui, forma part del joc i dissenya tu mateix les armadures doncs les armadures que es van dissenyar són precioses perquè milers de persones van enviar les seves armadures perquè les fessin doncs és la incorporació de, de l'usuari en una baula de la cadena de valor, aquest és el màrqueting col·laboratiu i és una evolució del relacional jo el que veig moltes vegades quan em miro els vostres llocs web o una mica el que heu anat fent és encara veig producte només. Val? Vull dir que hem de començar a treballar aquesta altra part. Tractar més la, la part de, de, del relacional i del relacional mirar d'anar passant cap al col·laboratiu. Val? Tirem endavant. Vinga, aquestes seccions que us havia promès que, que us diria i que serien ja coses concretes que podríeu fer. Vinga, la primera, realitzar un benchmark. Què és aquesta parauleta? Que no sé si surt al diccionari. Hauré de... Hauré de què és el benchmarking? És saber la teva posició respecte als altres seguint una sèrie de variables val? que s'han de definir. En cada cas doncs, definim les variables. Uh, com faig benchmarking jo? O sigui, en realitat és fer una anàlisi de competidors. Mirar altra gent que ven cursos de català, per exemple, què fa? Com els ven? Com ho explica? On va? Qui és el seu públic objectiu? Quin preu tenen? Eh, com és el lloc web? Quina posició té internet? Quantes visites té? Quants seguidors tenen a Facebook? Val? Hem de fer una mica d'anàlisi de, de, de competidors, encara que us sembli que no competiu i que no ens volem posar en plan competitiu d'empresa competitiva. Val? Però va bé fer-ho, de veritat, s'aprèn un munt. O sigui, jo quan haig de fer plans de màrqueting, la meva tècnica és aquesta, dedicar moltes hores al benchmarking, quan vas veient com ho fa un i com ho fa un, altre, i com ho fa un altre i com ho fa un altre i com ho fa un altre, arriba un moment en què el teu cervell comença a fer connexions que abans no tenia. I comences a tenir una epifania, comences a veure clar com has de fer les coses. Val? Però si no has invertit aquestes hores, que són pesades, perquè és pesat fer-ho, eh? quan portes allò 4 o 5 entitats encara ho aguantes, però quan en portes 15 o 16 comences a estar-ne fins al monyo. Però, ja dic, llavors arriba un moment en què, ah, se't fa la llum i comences a veure el que has d'anar fent i llavors pots començar a fer el teu pla d'acció. Llavors, feu aquest esforç de mirar els altres què coi fan entre centres mateix i amb altra gent. I mireu també, per exemple, què fan els francesos per vendre cursos i, i, per, eh, i per escampar doncs, el francès. Què fan els italians? Què fan els anglesos? Mireu també altres països què estan fent a internet. Val? Llavors, jo quan ho ensenyo a classe, això, explico doncs aquesta metodologia i faig aquest tipus de mapes. Uh, ara, evidentment, no, no puc ensenyar-vos-ho a fer, però us he posat aquí un enllaç uh, que va cap al meu lloc web, que el tinc en català però ha patat. eh? Ho dic, quan entreu a dintre, i ara el veieu només en castellà, la setmana que ve hem de fer una migració de servidor i tornaré a posar el català funcionant. Ara no funciona, us dic perquè no us espanteu. Um, però aquí, aquest article, explico exactament com poder fer un mapa així de posicionament i veure... Cada, aquest és de llocs web i era d'un dia que feia unes classes a empreses culturals. Veieu que tenim per aquí el taller de músics, tenim aquí eh, bueno, més gent, músics dalt, el, el musicat també està per aquí dintre. Bueno, tenim, era, un dia de, de cultura i veig que molts eren músics, vull dir que devia ser de més per, per músics. Doncs jo aquí situo els llocs web dels alumnes quan ho faig. Val? Em miro tres eixos, l'eix de les X, el de les Y i el radi de la bola. Val? En el de les X Uh, és on poso la... quant trànsit té aquest lloc web o sigui, quanta quanta gent visita aquest lloc web i amb quina profunditat navega això hi ha una eina a internet que funciona molt bé que es diu Alexa que ens diu aquesta posició jo no sé si la coneixeu Alexa és la que diu el lloc web número 1 del món és, quin és el lloc web número 1 del món? Google, molt bé i el 2? Facebook i el 3? Youtube, molt bé anem això és Alexa. I entro un moment. A veure si s'obre. Sí. Val, ho dic perquè us pot servir... Us pot servir molt per veure si algú té trànsit o no té trànsit i així descobrireu si és una bona pràctica o no, perquè a vegades ens emmirellem amb gent que dius, val més aquesta web no mirar-se-la gaire, alexa.com, i uh, Alexa, i trobem, d'entrada, aquí, Browse Top Sites, el rànquing de tots els llocs web, en aquest d'aquí, val? Google, Facebook, YouTube, Yahoo, direu Yahoo, però si no el fem servir gaire. Altres llocs del món sí, i a més hi ha el Yahoo Finances, el Yahoo Weather, el Yahoo Answers, o sigui, hi ha molts serveis de Yahoo que es fan servir. El 5, Baidu dius Baidu, què coi és? És el cercador dels xin, dels xinesos, o sigui, n'hi ha, ha tants, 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 que ells sols aconsegueixen que la seva web sigui la número 5 al món. La 6, Amazon, el primer comerç electrònic del món, ara mateix, val? havia sigut eBay, ara és Amazon. La 7, la Wikipedia, d'aquí que sigui tan important la feina que feu a la Wikipedia catalana, per què? Perquè hi ha tota una generació que creu que el súmum de, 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 de la intel·ligència humana i de la cultura humana es troben a la Wikipedia. Val? Jo ja el dono per inútil lluitar a la universitat perquè no me la posin com a bibliografia, val? perquè la, a la Wikipedia hi ha les fonts bibliogràfiques a sota, val? però ni se n'adonen, o sigui, et citen directament la Wikipedia i posen bibliografia a Wikipedia. Però és que em trobo coses pitjors, però pitjors. M'he trobat a l'autònoma, en un tribunal de màster, o sigui, algú que ha acabat una carrera està fent un màster i jo estic al tribunal. Obro el projecte, em miro la bibliografia i em trobo el rincón del vago. Val? O sigui que si ells consideren que el Rincón del Vago és una font fiable, digna de, de mencionar eh, en una tesi, imagineu-vos la Wikipedia, val? o sigui que... Us prometo que m'ha passat. No em van deixar suspendre la sobra, perquè jo el volia suspendre allà mateix. No es mereixen tenir un títol, algú que és capaç de citar-te el Rincón del Vago. Val? Però puja una generació que, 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 són uns passarells, o sigui, van amb el lliri la mà, diuen, però no t'havia de posar a tot arreu on havia tret la informació? Vale, o sigui, no tenen ni el concepte ja de bibliografia. O sigui que tenia un problema greu en aquest sentit. Jo a vegades tinc la sensació que és una mica... Segur que us passava, les vostres mares us deien et creus tot el que diu la tele, perquè és la generació anterior creien que, que, ens, que, ens, que, o sigui, que tot el que veiem a la tele ens ho creiem. No era veritat, però és la sensació que tenien. Doncs ara passa una mica al, al revés. O sigui, jo tinc la sensació de que es creuen tot el que diu internet, sempre, sense qüestionar res, sense mirar res, i segur que no és veritat, val? però la nostra generació la sensació que té és aquesta. Llavors, internet és l'eina principal de, de, de màrqueting, és una de les eines doncs, per arribar sobretot a la generació menors de 30 anys, o sigui, només hi arribes a través d'aquest tipus d'eines, i, eh, i a ja dir que per ells doncs, eh, qualsevol font que hi ha a internet és una font fiable, fins i tot al Rincón del Vago. Val? Per tant, ja us dic, la Wikipedia, doncs, la web número 7 del món, és super important. Molt important que hi treballeu, molt important que la feu créixer, molt important que la tracteu també com una eina de màrqueting i aprengueu com funciona i ja ho esteu fent, eh? La número 8, Taobao, és com eBay però xino. La número 9, Twitter, és la segona xarxa social del món, val? I ja la feu servir, és molt important que la feu servir. La número 10, QQ, xino, és un messenger, com un el, és uh, un, un programa de chat, val, com el Messenger. 11, Google de la Índia. Uh, 12, life.com. 13, LinkedIn, la tercera xarxa social del món, val? Sí, estic totalment d'acord amb el que ha explicat el meu predecessor, si heu d'estar en aquesta xarxa, les heu de fer servir bé. aquesta eina us pot servir, per això si mai pel que fos necessiteu saber i a Itàlia què fan els italians doncs us aneu aquí, by country jo quan faig plans de màrqueting internacional i he treballat pel COP que per acció durant molts anys ajudant empreses catalanes a exportar doncs es ve qui dius, a veure vull exportar a Aràbia Saudí cliqueu a Aràbia Saudí i us mireu les webs que fan servir els àrabs Val tenim Google d'Aràbia Saudí, per tant, amb la tècnica de posicionament els cercadors estaríem salvats. YouTube és la número 2 d'Aràbia, o sigui, si el videomàrqueting és important aquí, imagineu-vos Aràbia, que és la web número 2. Facebook 3, 4 Google, 5 aquests d'aquí que és un portal àrab, 6 Yahoo, 7 Twitter, val? O sigui, per països també ho tenim. I tots els llocs web del món tenen posició en el rànquing de l'ECSA. Si mirem el del Consorci, Consorci per la Normalització de la Llengua, eh, .cat, que el tenim aquí, ens dirà quina posició té a Google també, ai, a Google, a Alexa, val? I així ho podem comparar amb altres. És el lloc web 330.000 del món i el 4.334 d'Espanya. ¿vale? Catalunya no surt encara, ja, ja hi arribarem. Però. El que heu de comparar sempre és el del món. ¿vale? Mireu a altres llocs web quina posició tenen i amb això és amb el que es fa l'eix d'aquí sota. ¿vale? I així podreu saber si un té trànsit o no té trànsit. L'altra cosa que miro és quan gran és el lloc web. ¿vale? Com més gran és un lloc web, més visites acaba tenint. Ara em costaria molt justificar-vos el per què, perquè no tinc temps, però sempre que faig aquest gràfic i el faig dos o tres cops per setmana amb indústries diferents, sempre em surt el que en diem estadísticament parlant una normal, una ratlla que va així, bueno, una seqüència. O sigui, totes les boles es queden a dintre d'una normal. Hi ha una relació entre trànsit i volum, si el nostre lloc web té 50-60 pàgines, només perquè és un lloc web corporatiu, no hi entrem gaire contingut, o tinc un bloc a part però el tinc a part, és molt difícil portar trànsit allà. Val? Si en canvi el lloc web el anem fent créixer, anem publicant articles, anem explicant coses, o si sigui, el anem fent créixer, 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 el trànsit anirà venint. Val? per molts motius, ja dic que ara no tinc temps d'explicar-vos, però heu de treballar els continguts. Aquest serà el primer consell que dareu moltes vegades quan ajudeu algú amb temes d'internet. Us mireu el lloc web i dius el primer que has de fer és crear continguts. Això que tens no és un lloc web, és un microsite, val? una microweb, una, una petitona, una web petitona. Com puc saber quant contingut té un lloc web? També és molt fàcil, us ho ensenyo i llavors ja plego amb aquesta part més tècnica. Us aneu a Google i escriviu site.com dos punts, i sense espais ni les tres W, res, val? sense res entremig, escriviu el nom del lloc web. Val? Jo et poso aquí el centre de normalització lingüística, també hi ha el Consorci, val? i em diu, mira, el lloc web del Consorci té 208.000 resultats indexats a Google i me'ls llista aquí sota, tots, pam, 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 pam. Fixeu-vos que tot ve de la, de la, del mateix lloc web. I sabreu que heu fet bé si us surt un anunci de Google Webmasters. Val? perquè això només ho fa un webmaster i Google detecta que ets un webmaster i et posa aquí un anunci de Google Webmaster. Així se sap quant gran és un lloc web. Doncs s'ha de treballar aquesta part. I no m'allargo per aquí perquè ja dic, podríem anar... La classe de fer benchmarking és de 5 hores. O sigui que no, lo deixarem en una diapositiva. Us convido que si voleu aprofundir més en aquest tema entreu en aquest enllaç i llavors ja seguiu. Anem a la següent. Val, tinc lloc web, he mirat ja el dels altres. Tal. Com millorar la meva posició a internet? quatre cosetes ràpides que es poden fer. La vostra posició és bona, eh? ja, ja us ho dic, ja, ja me l'estava mirant i eh, sortiu ben posicionats. Però abans d'explicar-vos com millorar encara més o com millorar webs més locals. Eh, sapigueu que el màrqueting digital té tres processos bàsics. El de com portar visites a un lloc web, com convertir aquestes visites en clients o en contactes, en el vostre cas és en contactes, com que no veneu online, el que heu de fer és aconseguir gent que us demani més informació sobre els cursos i sobre les activitats que feu. I llavors hi ha totes les eines de fidelització. Jo aquí us he posat totes les tècniques. Això també, si us ho expliqués, això és un màster en màrqueting digital. No, no, no anem tan enllà. Però amb aquesta diapositiva, i us l'enviaran, o sigui, això ho podreu accedir, o ho penjaran a la web, ho podreu accedir. Hi ha totes les tècniques. Si algú vol aprofundir en alguna d'aquestes, almenys teniu el nom aquí i podeu buscar més informació per internet. Jo la cara us explico un moment i per sobre serà aquesta, el que en diem SEO, Search Engine Optimization, que és com sortir a Google sense pagar i sense fer res i mirar de sortir a les primeres posicions. És la tècnica principal per portar trànsit a un lloc web. I és una tècnica 2.0 encara que no sigui una xarxa social. Google és un dels cercadors primers 2.0. El primer no va ser Google, eh? va ser Alta Vista. Però, I és un cercador modern d'aquests natius doncs, dels anys 2000, tot i que el 98 és quan estaven fent el doctorat el Larry Page i el Sergi Brin, que són els fundadors. Però és l'eina principal de màrqueting ara mateix, són els cercadors, són els que porten més trànsit. Val? però quan estem parlant de fidelitzar, d'aquesta parauleta que està tan de moda, que es diu engagement, que tampoc surt al diccionari, <laughs> la traduïm com a compromís, tenir compromís amb els nostres clients, però a mi em sembla que l'engagement va més enllà del compromís, però en tot cas és la, la parauleta per fer-se samarretes, val? allò engagement. Doncs uh, l'engagement va més de la web social, de les xarxes socials, més del que veureu a la següent xerrada. Val? Jo encara us explico ara doncs, coses per portar trànsit i per millorar la conversió del lloc web. Llavors, aquí buscava curs de català per a empreses val? i em sortiu en segona posició. Molt bé, ens hem de carregar el primer, és l'única cosa, però sortiu aquí molt ben posats. Fixeu-vos quan feu aquesta cerca, vigileu, perquè quan jo la vaig fer la primera vegada, jo estava loguinejada a Google. Paraula que potser hauríem d'incorporar en el diccionari. Doncs jo estava loguinejada. Què vol dir estar loguinejada? Que Google diu hola Montse i m'està reconeixent. Si Google us reconeix, us enganya amb els resultats. Us posa els resultats que vosaltres voleu trobar. Les webs que més visiteu us les posa primer. O sigui, que quan jo estava loguinejada em sortíeu a dalt de tot. Però quan he entrat sense estar loguinejada i he entrat amb anònim, llavors ja no m'heu sortit els primers. Val? Però m'heu sortit els segons que està molt bé igualment. Val? Vull dir que aquí el lloc web està molt ben fet a nivell de cercadors i Google us està tractant molt bé. L'únic que aquest és per curs de català per empreses. Hem de fer una mica més de varietat doncs de, de, de frases per les que volem que, que ens trobin. Però el que vull que penseu és com funciona això. Val? Com, com és una mica, una mica per sobre l'algoritme aquest que ordena els resultats. També vull que ja que estem en aquesta cerca us mireu més coses. Val? Aquí teníem aquests de paraula.cat que sortien primer, llavors nosaltres. Llavors, EducaWeb, a veure, EducaWeb és un directori, per tant, els nostres cursos haurien de sortir aquí. Val? Això també ho heu de mirar, mirar qui surt i si són webs a les que podem donar-nos d'alta i a les que podem parlar amb ells i dir, per què no parles d'aquest curs que començarem aquí i tal, doncs mireu-ho i també establiu col·laboracions amb ells. A vegades les col·laboracions seran en plan, vale, parlo de tu però paga tant. Això se'n diu publicitat i ho trobarem més endavant, que també s'ha de fer, eh?, però el posicionament a cercadors no només us ajuda a veure on sortiu vosaltres, sinó que també us ajudarà a veure llocs on podríeu sortir. Aquí tenim els del Centre de Normalització Lingüística de Sabadell. Esteu per aquí? Molt bé, jo també sóc... Bueno, sí que sóc de Sabadell perquè ens hem trobat al tren. Vosaltres. <laughs> Molt bé. Uh, seguim. Aquests sis consells que us dono per millorar el posicionament de qualsevol lloc web i que us ajudaran a escriure bé els continguts quan escriviu. Primer, per cada frase clau per les que vulgueu sortir primer, uh, la gent no busca paraules, ja eh? busca frases, la gent busca coses naturals eh, a Google. Com fer tal cosa, com millorar no sé què, on puc trobar algú que m'ajudi no sé quan. Doncs penseu aquestes frases per les que voldríeu sortir els primers i en el lloc web hi ha d'haver una pàgina dedicada a aquell terme, Val? on el títol sigui aquell terme, on la URL, l'adreça, hi hagi aquell terme allà dintre, on a dintre aconseguim el que us he posat aquí, almenys un 5% de densitat, què vol dir això de la densitat? Que repetim les coses unes quantes vegades. I ja sé que estem en normalització lingüística i que volem parlar bé, però quan es fa posicionament als cercadors, a vegades t'has de deixar estar allò de sinònims i de metàfores i dir les coses amb les paraules que farà servir l'usuari i intentar repetir-les unes quantes vegades sense passar-se, perquè si us passeu Google us penalitza, val? però penalitza a partir d'un 15%, i un 15% ja seria exagerat, o sigui, ja quan el llegiria faria mal la vista. Val? Però només que en recordeu-vos hem de repetir les coses unes quantes vegades i posar-les en títols. Val? Llavors, en aquesta pàgina he dit que el títol sigui així, les capçaleres. Alguna negreta. Google dona punts extra a les paraules que estan en negreta. Val? Vull dir que quan poseu curs de català per a empreses, en negreta. Val? Si aquestes quatre coses les teniu en compte, creant continguts de forma natural, veureu com se'ls posicionen molt bé. Val? Llavors, una altra cosa que va molt bé és repetir les frases clau, aquestes superespecialitats vostres, en el peu de pàgina del lloc web. Val? Perquè Google dona punts extra a les frases que es troba a totes les pàgines d'un lloc. Val? Si vull sortir, mira, aquí us ensenyo, fa molta gràcia, bueno, fa molta gràcia, a mi em fa molta gràcia. Quan aneu a Google i busqueu sopa de ceba, val? Qui surt primer? El meu bloc de cuina. Val? Per què? Perquè quan escric, ja escric així, o sigui, us estic explicant les regles del joc. No és res raro, no fa res. I a més fa dos anys que no hi entro cap recepta perquè no tinc temps. Si sí, cuino, faig la foto i llavors no tinc temps d'entrar-lo al blog. Val? Però surt el primer. Per què? Perquè està ben escrit. Doncs és el que us estic dient. Si feu aquestes quatre coses, de pensar els termes pels que voleu sortir els primers crear una pàgina a dintre el lloc web per allò. Ho repetiu allà unes quantes vegades, ho poseu en negreta i llavors al peu de pàgina poseu receptes relacionades. Val? I sopa de ceba i bacallà amb sanfaina i no sé què, doncs pues ja està. Val? Una altra cosa seria que em diguéssiu, vull sortir el primer per hotel a Barcelona. Ha, aquesta és una altra ja, és una altra guerra. Però per curs de català per empreses, no. Val? I tot el relacionat amb el que feu, podeu sortir els primers perfectament si teniu en compte quatre coses, que són aquestes que us he posat. Val? Seguim endavant. Aquí us encara hi havia un parell de coses més que havíem de fer. Estan registrats en el Google My Business, que és el, el Google Plus per a empreses, que abans es deia Google Places. I podeu ser a nivell de l'entitat gran, però cada entitat local també estaria bé que estigués registrada en aquest servei. Val, és un servei gratuït de Google, el nom li va canviar el mes de juny, abans ja dic que es deia Google Places, i això us ajudarà a, a millorar el posicionament, us ajudarà a crear la fitxa aquesta que se'n diu Rich Snippet, sabeu quan entreu a Google que ara us fa una fitxa al costat, amb el mapa, una foto, el nom de, de l'entitat i tal, doncs el mapa i aquestes coses les treu precisament de les fitxes de, del, del My Business. Val? Per tant, val la pena que comproveu bé si la vostra entitat, la de Sabadell, la de Terrassa i tal, si sí, hi sou, i si hi sou, doncs mireu de gestionar bé els comptes. I llavors també el que deia el meu company, Google+, Plus, si ha de ser, Google força a tothom a ser-hi, com a xarxa social, és una porqueria, val? La fa, la fa servir gent, però són allò homes i tequis, o sigui, molt tecnològics i homes. Les dones no les fan servir gaire i la gent que la fa servir és perquè Google t'obliga. Llavors a tots ens ha acabat creant un compte a Google Plus i tot ho està lligant a Google Plus. Tot, tot, tot. Si voleu emetre coses en directe des de YouTube, no hi ha més remei que fusionar el compte de YouTube amb el de Google Plus. I tot va per Google Plus. Val? El, to, tots els serveis de Google. Llavors tots tenim ja un compte de Google Plus o el tenim a punt de ser activat. Uh, llavors no tenim més remei que un moment o altre entrar i mirar com coi funciona aquesta xarxa social i començar a dir alguna cosa a nivell d'entitat gran ja ho esteu fent assegureu-vos que a nivells doncs, d'entitat petita també, també ho esteu fent. I en un moment o altre heu d'entrar i mirar què. I llavors hi ha aquest altre servei de Google, el Google Webmaster, que és per administradors webs, que també ajuda molt a millorar el posicionament, estar-hi donat d'alta i seguir tota una sèrie d'instruccions que et dona. Ara. ara és molt tècnic, o sigui, no ho heu de fer vosaltres, ho ha de fer el Webmaster, però hi ha uns serveis nous de marcatge dels llocs web que fa que llavors quan algú fa una cerca a Google, si teniu cursos i esdeveniments, els esdeveniments surten destacats a sota de la descripció del resultat de Google. Val? Això és un marcatge especial que es fa des de Google Webmasters. No ho heu de fer vosaltres, però bueno, està bé que ho sapigueu. Val? Això pel que fa al posicionament a cercadors. Més coses, vinga, publicitat. La publicitat ve de l'època dels egipcis. Val? És una tècnica de màrqueting que té 2.000 anys o més, 4.000, molts anys. Uh, si sí, els dels egipcis en té més, 4.000 que 2.000. Um, però encara funciona, Sí que és cert que hi ha tota una generació que no la suporta, eh? O sigui, hi ha els menors de 30, és allò, com serà aquesta generació que ha nascut davant d'una tele i que amb el Maxi Cossi els hem posat a davant de la tele i anar mirant la tele? Doncs com són? Immunes. Els hi entra per una orella i els hi surt per l'altra. Val? O sigui que si el màrqueting el feu en aquesta generació, hi ha altres tècniques millors que la publicitat, com el product placement. Val? Fer que els productes surtin a qualsevol sèrie o qualsevol programa de televisió, això sí que llavors, o sigui, marquistes i consumidors ho són iguals, però les tècniques van variant. Però si el vostre públic objectiu és major de 30 anys, la publicitat funciona perfectament. Llavors, heu de saber, doncs, pensar una mica el que us he posat aquí. Qui és el públic objectiu? Val? Nouvinguts, associacions de nouvinguts, col·lectius, gremis, allò, el gremi d'hostaleria de no sé què, el gremi de peixaters, el gremi de no sé quan. I llavors les empreses. Doncs pensar on són, val? quines webs visiten, quins llocs webs, què miren, què busquen, tal, i en aquests llocs mirar de ser-hi d'alguna manera. Si podem ser gratis, Llavors, no és publicitat, és una acció de relacions públiques i ojalà puguem ser-hi gratuïtament. Val que de dir-los, t'envio aquest curs, t'envio això, a veure si m'ho pots publicar. Genial que us ho facin gratis. Però com que hi ha una crisi molt forta i tothom necessita diners, el que t'acaben dient és, oi, que interessant, eh? Llàstima que només publico notes de premsa dels meus anunciants. I t'està dient el diari o qui sigui allò, show me the money, que tampoc hi és en el diccionari. <laughs> Ara aniré a uh, Us està dient, o pagues o no surts, val? Uh, hi ha d'haver una mica de pressuposts per publicitat perquè la publicitat funciona uh, llavors hem de mirar a veure doncs, on hauríem de ser i tal jo he anat buscant cursos de català i així i, uh, i bé, hi ha un munt de llocs webs que, que admeten publicitat i que m'he trobat cursos de català allà dintre. Aquest em sembla que ho havia tret d'Universia i aquest era de Google directament. Doncs tenim Magister aquí dalt, Magister és una de les empreses d'Intercom, doncs també aquí que és de cursos precisament, doncs té un llistat de cursos de català i això són els típics AdWords de, de Google, que els podeu fer Google, els podeu fer Facebook. I abans quan comentàveu la xarxa de LinkedIn, jo per exemple, jo ajudo l'escola de postgrau de l'Autònoma a vendre els cursos dels de, màsters de de l'escola de postgrau. I LinkedIn ens funciona molt bé. Val, perquè? Perquè quan algú entra a LinkedIn està com mirant doncs la seva carrera, o si sigui, està més pensant per ell, llavors, eh, quan veu eh anuncis de de cursos i de coses que poden fer-lo millorar com a professional, se'ls mira normalment, val? I el el cost d'adquisició de nous contactes ens surt més barat a LinkedIn que no pas a Google o a Facebook, val? Vull dir que és una bona eina en la que fer publicitat també. Seguim endavant. Vendre experiències. El que us deia, no veneu cursos. Veneu integració. Veneu millorar la professió. Veneu, o sigui, heu de deixar de, de pensar en el producte i pensar en les conseqüències de consumir el vostre producte. Val? I el que veneu, ja dic, és les oportunitats de gent per millorar com a persones, per millorar com a professionals, per integrar-los en una societat, perquè se sentin part d'allò. Això és el que veneu realment. I els missatges els hem de canviar i heu d'anar més cap aquí. Clar que heu de vendre cursos, però els missatges els hem d'enfocar cap als resultats de, de, de què fan aquell curs. I ja dic, jo quan m'he mirat els llocs web i m'he mirat alguna de les coses que aneu escrivint, sempre es va parlant de, de, del curs, és transmetre els beneficis. Al El lloc web em costa trobar els beneficis, fins i tot quan he anat allò a cursos per a empreses, entreu i diu cursos, cliques als cursos per a empresa i no t'explica els cursos per a empresa. Et porta a la part de cursos on torna a haver-hi tots els noms dels cursos i tal. No, això no és màrqueting relacional, quan estic a cursos per a empreses m'ha d'explicar quins beneficis té per a l'empresa i les coses específiques per a empresa. I a la web hi ha d'haver una zona per a empreses, una zona per a associacions, una zona per cada... Això són webs orientades a client. I ara està orientat a producte. Doncs aquest és un canvi que hem de, que hem de fer. Ep, aquí em falta una... Ah, aquí. Aquí us, us ensenyava aquesta, que és molt curiosa, aquest és d'un canvi així d'orientació total. Això són els de Balfagó, no sé si us sonen, Balfagó, l'Ametlla de Mar, majoristes de Tonyina, Val, primer vam començar amb que quan anaves a un restaurant i, comprar, i et demanaves tonyina per dinar, et posaven un paperet allà amb un codi QR que escanejaves i et sortia la fitxa tècnica de la tonyina. Val, allò, pescada a la zona tal, de la gàbia no sé quan, descarregada en el port de Mella de Mar el dia tal i venguda, al restaurant La Llotja, on llom fresc, tal, tal, i tu te l'estaves allà menjant i veies tot el, el, DNI de la tonyina. Val? Ara ja van més enllà, l'estiu passat van comprar un catamarà i ara et deixen banyar amb les tonyines. Val? Sí, doncs, això és vendre experiències val? Uh, i et banyes aquí amb les tonyines doncs, uh, ho dic perquè veieu el canvi Val de majorista de peix uh, donar valor a la tonyina que t'estàs menjant i ara deixar-te banyar amb la pròpia tonyina aquesta és una evolució del màrqueting i és passar a màrqueting modern seguim endavant no he mirat a quina hora he començat fins a quina hora ho tinc? tres quarts val molt bé. El següent, bolletí, el email marketing. Val? El bolletí el feu ja a nivell gran, o sigui, el mail funciona. A vegades parles amb nens i et diuen això del mail està acabat, es fa tot per WhatsApp. Sí, el WhatsApp és l'eina bona. De fet, quan us deia abans, Facebook és el lloc web número dos del món, és cert, i és la xarxa social més gran del món. Però quan entreu a Facebook ara, no comenceu allò a... De... fa olor de cadàver? fa olor de cadàver Facebook, val? és la web número 2 del món però fa olor de cadàver. Us en recordeu del Chiquili 4 i d'Eurovision? Allò es va fer MySpace, un altre cadàver. Val? Les xarxes socials van i venen, de nou no puc estar més d'acord amb el meu predecessor, són eines només. Heu d'aprendre a fer anar totes les eines, són eines. Val? Doncs Facebook fa tufs de cadàver. Eh, què està passant a Facebook? Està passant que els menors de 30 en fugen, tots. Però si et mires el número d'usuaris, ha baixat una miqueta, val? però jo no diria encara que n'està perdent, està estancat. Per què? Perquè hi ha totes les tietes, sí, senyores de la meva edat, jo en tinc 47, val? 47, eh, 55, 60 que encara estan entrant. Val? Llavors, a nivell d'usuari no es nota això, però hi ha una fuga massiva de gent de la franja baixa. Val? Cap on se'n van aquests? Quina és la nova xarxa social? No hi ha xarxa social, se'n van tots al WhatsApp diuen que no necessiten una xarxa social. Val? I ho fan tot a través de WhatsApp. I quan volen fer fotos i coses així, ho fan a través d'Instagram. Per tant, quan ara veiem la web 3.0, ja veiem una oportunitat ara és saber fer anar bé el WhatsApp a nivell d'associació i a nivell d'arribar al màxim de gent. Val? Però ja us ho explicaré una mica més endavant. Llavors, l'email marketing, per què venia tot això? Perquè jo quan parlo amb els meus fills em diuen això de l'email ja no es fa servir. Val? Fins que t'incorpores al món laboral. Val? o sigui que la sensació dels nens és que això no serveix però a la que t'incorpores al món laboral tota la comunicació va per mail Val? llavors aquí tenim dues eines els bulletins, que és ja més periòdic i amb el que anem doncs, el contacte amb els nostres usuaris i amb els nostres clients i llavors els mailings puntuals e-mails que enviem allò, a tots els directors de recursos humans de, la, de les empreses amb les que hem treballat a tots els caps de formació de les associacions tal aquests mailings jo l'únic que vull, i us he portat dos exemples, un mal exemple i un bon exemple, és que feu mailings fent servir eines 2.0. Eines que són el núvol. Que no ho feu des del vostre Outlook, que a part que és un suïcidi, perquè us poden considerar spammers i us bloquejarien tot el correu, a part d'això, tampoc sabeu si l'obren, si no l'obren, si llegeixen, si cliquen, no sabeu res. Val? En canvi, hi ha eines que us permeten saber això, qui ha obert un mail vostre, a quina hora ho ha fet, què ha mirat de dintre i què ha clicat i si s'ha descarregat el PDF amb el catàleg que li heu enviat o no. Val? Aquí us he posat aquest exemple, que és de mala campanya. Això és una immobiliària de Cambrils eh, que no estava venent res i decideix comprar una base de dades d'usuaris eh, per internet de possibles inversors russos. Fan el mailing, envien amb el seu Outlook, l'endemà tota l'empresa bloquejada. Val? em truquen i m'expliquen el que han fet, almenys no em menteixen, perquè hi ha gent que diu, no he fet res, no he fet res, i m'han bloquejat, allò, sí, sí, vale, no has fet res. Aquests em diuen, he fet un mailing i crec que m'han bloquejat, què haig de fer? Bueno, els hi vaig explicar com funcionen les llistes negres, com anar allà i demanar perdó, fer un mea culpa i que et treguin i tal. Llavors em diu, bueno, envia tu doncs, el mail aquest des de les eines aquestes que dius. Envio jo el mail i enviem 426 emails i ja veiem que només se'n reben 137. 289 no arriben a destinatari és la bústia no existeix, la bústia està plena, el que sigui. Però primer veiem ja que els han timat al comprar la base de dades. Val? La base de dades no era una base de dades bona. Llavors, dels 137 que reben el mail, 15 l'obren. És una ràtio d'opertura del 3,52, una penosa absolut. Val? Uh, què ha passat aquí? Doncs pues que no eren el públic objectiu, o sigui, vés saber qui eren aquells russos als que els hi hem enviat el mail. Val? Llavors, dels 15 que l'han obert, un ha clicat per veure els apartaments de Cambrils. La gent sempre em diu, i va vendre o no el de Cambrils? No, no va vendre, seria un miracle val? que d'un acabés comprant. Però aquest tipus de mail marketing segurament és el que esteu fent. Val? O sigui que ja va bé que rieu, perquè <laughs> <laughs> això és el que esteu fent. Val? <laughs> o sigui, esteu enviant mails, no sabeu qui els obre, no sabeu què fa, no sabeu res. Val? Això d'aquí és un butlletí d'una empresa, eh, segur que la coneixeu aquesta empresa, heu vist alguna vegada aquell sofà de Dalí que és uns, són uns llavis i són vermells? L'empresa que els fa, val? El seu butlletí, envien el butlletí, 3.950 mails enviats, 3.908 arriben, val? Val, correcte, sempre hi ha això, al voltant d'un 1% que té la bústia plena o que quan s'ha subscrit ha escrit hotmail amb jota o coses d'aquestes, val? Doncs, eh, però almenys 42 els pots clicar i mirar a veure què, què ha passat. Llavors, d'aquests, dels 3.908 que han rebut l'email, 1.412 l'obren. La ràtio d'opertura és del 35%, normal en un butlletí. També cal dir que molta gent l'obre o fa una previsualització amb l'Outlook, però té el nivell de seguretat tan alt que no pot enviar l'avís de que s'ha llegit el mail, val? o sigui que les xifres sempre són un pèl més altes del que mostren les estadístiques, però això és normal en un butlletí. Val? Llavors, d'aquests 1.412 que han obert l'email, 549 han clicat en l'enllaç per veure el catàleg que els estàvem enviant. Això és el que necessiteu saber. Val? I a més ho podem saber amb noms i cognoms i telèfon, perquè això no és anònim, són els nostres usuaris, val? Jo també ven cursos, o sigui, jo faig igual que vosaltres. L'únic que els meus cursos són de màrqueting digital. Què fem des de l'oficina? Doncs tenim una base de dades de tota la gent que ens contracta normalment, que són directors de recursos humans o directors de formació de cambres de comerç, de consorcis, etc. I cap al mes de maig, juny, enviem un mailing així. Val? Jo quan pujo ja la base de dades al núvol, en el meu compte, amb login i password, totalment segur, amb tots els certificats, o sigui, no cal que us preocupeu per aquestes coses, tot funciona bé, val? mentre estiguis un bon proveïdor de núvol. Eh? Però ara us explicaré quin és el proveïdor. Doncs eh, jo pujo tota aquesta base de dades, pujo l'email, el nom de la persona i el telèfon. Val? I quan faig el mail, el mail diu, hola, Fulano de tal. I automàticament em posa el nom de la persona. T'adjunto aquí al catàleg d'aquest any on veuràs les novetats, que és aquesta, aquesta, aquesta. Clic aquí per descarregar-te el PDF i veure'l. Jo veig qui obre el mail, qui no, qui es descarrega els PDFs i tal. I quan veig algú que s'ha descarregat el PDF tres vegades, o algú que ha reenviat el mail i gràcies a aquell reenviament, aquell PDF l'han descarregat 15 vegades, jo tinc el telèfon al costat ja perquè també he pujat el telèfon, encara que no l'he fet servir pel mailing, però el tinc a la base de dades, perquè això només mirant els informes de, del, del programa de mail marketing, ja tinc el telèfon i el nom de contacte. O sigui que truco i et dic, hola, què tal? Escolta, ahir vaig... No li dic, et controlo, sé que ahir vas obrir. Val, això no ho dic mai, però sí que es diu, ahir vam enviar el catàleg de, de formació i aquest dematí pensava, potser té alguna pregunta sobre alguna cosa. I tu saps que se l'ha mirat 30 vegades i, i que segur que, que hi ha algú que li interessa. Val? O sigui, no fas porta freda ni res. O sigui, això és email marketing de veritat amb eines 2.0. Llavors, quines eines hi ha per fer això? La que jo ensenyo a la universitat és aquesta, el MailChimp. És una eina que és gratuïta per enviar bases de dades de fins a 2.000 usuaris. Val? MailChimp de mona, Chim de ximpanzé. Val? És molt fàcil de fer anar, és intuitiva, eh, només té una pega i és que està en anglès. Val? Però us podeu posar el traductor automàtic de Chrome, els que no domineu anglès, i us farà la traducció. Aquest permet això, els enviaments personalitzant els mails. Algú m'ha dit perdona? Ah, em pensava que em fèieu alguna pregunta. Si teniu preguntes, dieu-les. Eh? Al final hi haurà un torn de prequi preguntes, però que si és concret, cosa dir només m'ho dieu i ja està. Doncs aquesta és l'eina que quan faig les classes de mail marketing i quan ensenyo la gent a fer bulletins i fem els tallers pràctics de creació de bulletins, la fem amb aquesta eina. Val? I és molt fàcil de fer anar. I a més hi ha un munt de vídeos a YouTube que expliquen com fer-ho anar. Aquest és un instint que heu de desenvolupar, que és el que fan els vostres fills. Tots els nens ho fan. Quan volen saber com es fa alguna cosa, què fan? Se'n van a Google, ai, perdó, a YouTube a buscar un vídeo que els hi expliquin. Se'n van a YouTube perquè no volen llegir, val? que és l'altra cosa que, que fan. El què, el què? Sí. Jo, el pitjor, una de les experiències dolentes com a mare que he tingut va ser un dia que navegant així per, per YouTube ens trobem una xicota i la meva filla diu aquesta noia és la que em va ensenyar a fer monyos. I jo, i per què no em vas preguntar com es feia un monyo? I et miren en plan, però si m'ensenyaries un monyo un neandertal, o sigui, no... Val? Quan volen saber com es fa algo, encara que sigui un petó amb llengua i cargol, s'ho miren a YouTube. Val? i a YouTube hi ha vídeos de tot val? vull dir que si no sabeu com va algú, a YouTube a buscar-ho, vídeos que ensenyen com funciona MailChimp com fer els mailings, com fer tal a YouTube n'està ple, però a més a MailChimp si aneu aquí on diu eh, ressources, recursos, hi ha un munt també de, com que vosaltres no sou menors de 30, la majoria i per tant llegiu, eh, hi ha un munt de documentació amb com funciona tot, vull dir que és molt fàcil proveu, ara que s'acosta Nadal Proveu d'enviar les postals de Nadal així, val? encara que siguin les personals, i així prendreu com funciona i el dia de Nadal us podreu barallar amb els cunyats. allò. I no has obert la meva postal de Nadal? Ah, doncs, el... Si ara ens controlen amb el WhatsApp, si obrim els missatges i aquí amb el mail també. Seguim endavant. La conversió del lloc web. El lloc web és una màquina de vendre, sempre, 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 val? I les xarxes socials, ja dic, estan molt bé, però una cosa, les xarxes socials no són vostres. Si us llegiu els termes i condicions de Facebook, veureu que tot el que poseu a Facebook és propietat de Facebook, val? Totes les fotos que pugeu a Facebook, Facebook va fer el que li doni la gana amb aquelles fotos, val? I a mi em pipa molt com a mare, quan em trobo un anunci amb algun fill meu d'allò de 16 anys o menys, allà posat, a la Georgina Balaguer li agrada el KitKat. I a tu qui t'ha permís per fer servir la meva filla per fer un anunci de KitKat? Doncs pues jo li he donat permís. Cada, quan us registreu a, eh, a Facebook i accepteu les normes d'ús, accepteu tot aquest tipus de coses. Val? Llavors, tot el que feu sempre ha d'anar dirigit al a el, el vostre patrimoni a internet, és el lloc web i les eines van canviant, però el patrimoni vostre és internet. Llavors, el lloc web s'ha de tractar molt bé i és important que estigui molt ben fet. Llavors, hem de revisar la conversió. Aquí és el que us deia. Jo he anat a cursos per a empreses. De cursos per a empreses he clicat a veure els cursos i m'envia cap aquí una altra vegada. I tot va portant cap aquí una altra vegada. I això només explica els cursos i no s'acaba d'entendre del tot bé, de més. Val? Us ho dic sincerament, val? O sigui, no estic aquí per dir-ho, feu molt bé i no cal que feu res. Esa és al revés, no. Llavors, la web hem d'arreglar-la una miqueta. Val? El... Aquesta part ja dic, ara és un catàleg i s'ha de convertir en una eina de màrqueting digital modern que vengui cursos, que estigui orientada a client, que tingui una zona per cada segment de mercat on el segment s'identifiqui. Us ensenyo, ja dic, no tinc allò un temps il·limitat per ensenyar-vos a webs orientades a client, però m'agrada molt, per exemple, la web del TNC, tnc.cat, que l'han fet el nova, la vella ja era orientada a client, però la nova que han fet també és orientada a client i és impecable a nivell de com s'ha de fer una web ben feta d'orientació client. No estic dient res del disseny, eh? i ells tenen aquí un menú, aquí tenen més menús, però veieu aquí que diu premsa, empreses, escoles, universitats, això són els segments de mercat. Val? I quan cliques empreses, se t'obre un macro menú, que és l'última moda en disseny, perquè la web és nova d'aquest estiu, vull dir que és normal que tinguin aquí l'última moda, però et diu productes del TNC per a empreses, funcions en exclusiva, reserva per grups, restauració i càtering, lloguer d'espais, o sigui, què, què pot voler una empresa del Nacional? Aquestes coses. Fixeu-vos que no han posat un llistat general en tots els serveis que té el Nacional, sinó que ens expliquen el que té el Nacional per a les empreses. Val? I el que l'empresa vol veure, el catàleg d'espais, la sala gran, les petites, tal, què fer-hi els jardins, el taller de pintura, val? mecenatge, programa de mecenatge, patrocinadors, i un mail aquí d'algú que és el responsable d'empreses, arroba tnc.cat. I quan vaig a escoles, el mateix. Encara em diu, mira, si ets de primària, tenim això de secundària, o sigui, encara hipersegmenta més. Això és un lloc web orientat a client. Això és màrqueting modern. I tant si ho feu a través del lloc web com si no, tot ho heu de fer per segments. Val? Penseu, vaig a fer una acció per empreses, vaig a fer una acció per associacions, vaig a fer una acció per tal. Llavors penseu, per cada grup d'aquests hauríeu de fer el que se'n diu el màrqueting mix d'aquell grup. Que aquí entrant hi ha ja una mica, és el de les 4 P's. Algú sap el de les 4 P's del màrqueting? L'estratègia de producte, Product, Price, Placement and Promotion, les 4 P's. Doncs per cada segment hauríem de tenir una estratègia de producte, o sigui, un producte determinat per aquell segment, una estratègia de preus per aquell segment, una estratègia de promoció per aquell segment val? i fins i tot pot ser un canal de distribució específic per arribar a aquell segment. Val? Això és màrqueting. Aquest és màrqueting de tota la vida, eh? però ja orientat a, a, a client. Val? Aquí falta aquesta miqueta, miqueta d'instint així més de màrqueting-hià ja, eh, aplicat doncs, a, a, la, a la vostra feina. Segueixo endavant perquè si no em quedaré sense poder explicar la web 3.0 i sí que la vull explicar. Val? I anem ja a aquesta, aquesta darrera part. Tot això que us he explicat fins ara era de web 2.0, que és el que estem fent avui aquí. Però ja dic, som el 2014. El nom li vam posar de web 2.0 el 2004, ara fa just 10 anys. Doncs estem en el principi d'una nova era, on tot està canviant. Què canvia? Sobretot això, la web és mòbil. Com que tot ho tenim a dalt al núvol, i podem accedir des de qualsevol dispositiu. Llavors la gent comença a mirar-s'ho tot, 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 tot des del mòbil i comença a fer servir el mòbil, els iPads, tots aquests dispositius mòbils comença a fer-los servir per interactuar amb els altres i aquí ens hi hem de posar. Val? Tornant a el que us deia del WhatsApp, l'oportunitat ara, per exemple, a nivell de màrqueting d'empresa, jo la veig en el WhatsApp, ningú sap com fer-lo anar. Facebook havia sigut una oportunitat. Quan Facebook estava ple d'usuaris i si no hi havia empreses, les empreses i entitats que ho feien bé doncs tenien moltes oportunitats. Ara està passant al revés ja. Totes les empreses i entitats són a Facebook i la gent comença a marxar-ne. O sigui que hi ha altres eines que hem de començar a tenir en compte. Amb el WhatsApp hi ha molt poques empreses i entitats que sàpiguen fer-los anar. Jo n'he conegut unes quantes que ho fan molt bé i que passa que com a mare també ha sigut una mala experiència. Un dia em ve la filla, la petita, la de 16, la Georgina, i em diu «Mare, vull treballar». I jo «Bé, bé, així m'agrada». Diu treballaré d'ajudanta de promotor de discoteca. I, jo... I dius, vale, vale, a veure, què has de fer? I diu, oh, res, res, només el que em passin els promotors jo ho haig de passar en els meus contactes a través del meu WhatsApp. I dic, sí, i què et paguen, Georgina, per fer això? Una consumició gratuïta a la discoteca, allò, jo, holin. Vale? I dic, a veure, explica'm una mica més bé en què consisteix. Doncs mira, consisteix en el següent, val? Els de les discoteques envien totes les notificacions en el grup de promotors, perquè el problema del WhatsApp és que els grups estan limitats a 50, val? en el grup de promotors, i cada promotor té ajudants de promotor, que són aquests crius, que el promotor envia els missatges a l'ajudant i cada ajudant el transmet a la seva base. Val? O sigui que les discoteques sí que saben ja com aprofitar això. Llavors jo com a mare vaig pensar, hosti, aquests tios són uns explotadors de crius, o sigui, com a mare vaig pensar, ja els hi val, però com a experta en màrqueting és allò, oh, estic trobant algú que per fi ha descobert com fer el WhatsApp. Val? Vull dir que sempre tenim la posició dual aquesta. Val? Ah, vosaltres el mateix, mireu els vostres fills que fan, mireu els crius que estan, que estan fent val? i veureu doncs, aquestes eines doncs, com van evolucionant. Seguim endavant. Això de la web mòbil. Totes les webs ara s'han de veure bé pel mòbil. Se'n diu fer un lloc web responsif, un disseny que s'adapta a les resolucions de pantalla. Com saber si ens cal o no ens cal? Mirant el vostre Google Analytics, els que tingueu accés a aquest tipus de dades. En les estadístiques del lloc web veureu quanta gent navega ja des de dispositius mòbils i la meva recomanació és que si passeu d'un 15 a 20%, la web sigui... o hi hagi una versió per mòbil o el lloc web sigui responsif. Val? Aquí hem de començar a treballar. A mi no m'ha semblat que hi hagi una versió per mòbil ni que el lloc web sigui respons i farà mateix. O sigui, que ho hem de treballar. Però també hauríeu de mirar quin percentatge de gent ja hi està connectat. Val. En tenim marge, val? o sigui, si no arribeu encara al 25%, tenim uns mesos de marge. Jo el que veig normalment és, en turisme, estem ja al voltant del 50%. Val? Quan em miro estadístiques de la Casa Batlló o del poble espanyol o de parcs aquàtics o així, 50% de la gent ho fa des d'un mòbil. Quan em miro cultura, que jo puc accedir a les estadístiques del Museu d'Arqueologia o del, del, del Mercat de les Flors, o així perquè són gent amb la que col·laboro, en cultura veig que van cap a un 30-35%. I en indústria estan cap a un 15-20. Hauríeu de mirar vosaltres com esteu i mirar a veure si val la pena o no. Però això no va pel general, eh? va pels que són els webmasters de, del lloc web. Llavors, aquí us he posat ja eh, molts gestors de continguts, veieu, us volia ensenyar això que tots diuen ja, és responsive, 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 és la parauleta que es fa servir per dir quan un lloc web s'adapta sol al navegador. Val? Aquí també us havia posat una eina per si ho voleu provar vosaltres mateixos. Si teniu algun lloc web i voleu fer una versió mòbil, aquí hi ha una eina que us ho fa també. Val? Llavors, tot, absolutament tot, en la web 3.0 va geolocalitzat. Val? El que us deia va d'espionatge. Les eines perquè funcionin han de saber on som. La 2.0 va d'intel·ligència col·lectiva. Tot és la col·lectivitat i les coses les ordenem per el més vengut, el més votat, el més comentat. I quan entreu a un diari que hi ha el més comentat, el més llegit, el més no sé què, això és 2.0, intel·ligència col·lectiva. La 3.0 va d'espionatge i les coses estan personalitzades per vosaltres mateixos. Val? però a canvi han de saber qui sou, què feu, eh, quin sexe teniu, totes aquestes coses. Google Analytics, si, si teniu accés a algun Google Analytics, veureu que des de novembre de l'any passat és capaç de dir-te a la gent que visita el lloc web si és un home, si és una dona, quina edat té i quins interessos. Val? Espionatge total. I els llocs web, aquí us he posat Wallapop, aquest és uns classificats que van geolocalitzats, amb els que jo aquest estiu vaig netejar el graig de casa meva. O sigui, el graig estava ple de porqueria i l'alternativa era allò, portar-ho a la deixalleria, no, perquè l'agost estava tancada, portar-ho al contenidor, val? I el contenidor el tenia una mica lluny. I els fills meus van desaparèixer tots de cop quan vaig dir anem a netejar el graig. Uh, total, que vaig començar a fer fotos dels productes, els vaig posar a Wallapop gratuïtament i al cap de tres hores tenia el graig buit. I a sobre tenia doncs, 50 o 60 euros. Que no és res comparat amb el preu del que jo em vaig treure, però l'alternativa era que ho llençava jo. Val? i mira, almenys vaig poder anar a sopar. Sí, i em van netejar el graig. Doncs pues proveu aquest tipus d'eina nova. Val, llavors hi ha tot el tema de la realitat augmentada. Ja que anem amb el mòbil, el mòbil sap on som, sap cap on mirem, porta brújula, porta dues càmeres. Us sabeu que aneu amb dues càmeres? La de davant i la de darrere per fer selfies. O sigui, la de feu ho aquí i la dels altres, o sigui que anem tots carregats amb una eina que constantment va dient on som i tot això. Doncs d'aquí neix la realitat augmentada, o sigui, a sobre del mòbil tenim informació extra que podem anar fent. I d'aquí doncs hi ha unes quantes empreses que estan treballant amb les ulleres de realitat augmentada. Aquestes són les de Google, les van posar a la venda l'any passat, les van retirar del mercat al juliol d'aquest any. Ara no les venen, encara n'hi ha i estan acabant d'arreglar-les, val? Però en principi tots acabarem amb ulleres d'aquestes, i aquest any Google ha tancat una còria amb Ray-Ban, aquestes meves són Ray-Ban, per exemple, i amb la marca Oakley, per incorporar en les ulleres normals la realitat augmentada en els vidres. Val? Vull dir que la màgia no és portar-ho aquí, sinó portar-ho aquí a les ulleres. Mireu-vos aquest vídeo, val? que és en el de Google, on explica com funciona tot això. Val? Aquí és com venen les ulleres ara, però ja dic, ja han tancat l'acord amb aquestes marques. Val? També hi ha l'última cosa que us vull explicar, d'Internet of Things, un terme que sentireu bastant aquí, el IOT. Tot acaba connectat a internet. Arribarà un moment en què tot, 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 les taules connectades a internet i l'ordinador és la taula. Els vidres connectats a internet. La tele ja la tenim connectada a internet. Tot connectat. El jersei connectat a internet perquè ens va mirant mentrestant la temperatura del cos, la suor, tal. Tot va connectat a internet. Val? Vull dir, això és una altra cosa que heu d'anar mirant i que, bueno, mirar a veure d'aquí on podeu treure oportunitats i aquí posava una nevera connectada a internet. I aquí eh, us ensenyava un exemple, doncs també de, de realitat augmentada era en aquest, ara no me'n recordo perquè us he posat aquest. Val? I aquí us ensenyava el de la wearable internet, que aquest és de broma, que porta aquí tots els leds, però anem cap aquí a internet a portar-la tots a sobre i connectats, ja no només amb les ulleres, també aquí us he posat els rellotges que els vam presentar aquest estiu, i que llavors mirant una mica més, tot que tothom ha fet rellotges, que fins i tot la Tous té un rellotge així, amb, amb Tous i sí, amb, amb la Samsung l'han fet. El que passa és que aquests rellotges encara van lligats al mòbil. O sigui, necessites portar el mòbil al bolso perquè el rellotge per Bluetooth s'hi connecti. Val? O sigui que encara estem a les beceroles, però tot això va canviant i estem entrant en aquesta era nova. I aquesta és la que us ha de fer por, no la 2.0. La 2.0, la normal, corrent, acceptada i amb la que tothom treballa. I aquesta és la nova que ve ara. Val? I ara acabo ja l'últim. Què he estat dient fins ara? Fem això, memòria. Analitzeu bé la competència, o sigui, no us faci cosa i dieu, no, és que no sóc cap empresa, no vull analitzar la competència, això m'ho fan els artistes, no vull mirar les webs dels altres per no contaminar-me d'idees. No, no, val? O sigui, el màrqueting es fa en funció del, del mercat. cal que trobin el lloc web i que el trobin bé, cal vendre experiències, no vendre productes, i el lloc web ha de ser una màquina de conversió. I llavors aneu pensant en tot això de la 3.0, era com us afecta i en com podeu anar trobant oportunitats com aquesta que us deia, doncs, de saber fer anar al WhatsApp. I amb això he acabat jo. Gràcies per escoltar. Gràcies. Deixem fer preguntes. A veure, anem una mica justos de temps, però no voldríem desaprofitar l'ocasió de, de poder fer alguna pregunta a la Montse. Si algú vol... Sí. Si no, també ara a l'esmorzar, o sigui, a la pausa també poden venir-me a veure. Sí. Hola. Bé, jo, com a responsable del web del Consorci en defensa pròpia, <laughs> voldria fer algun aclariment només, alguna puntualització. És cert que, efectivament, hi ha coses que s'han de millorar, però també és cert que n'hi ha algunes que potser no les has pogut veure en el moment adequat. Per exemple, ara al desembre començarem la, crec, tercera o quarta campanya de cursos amb Google AdWords i a Facebook Ads. Eh, els estem segmentant per, per usuaris, per nivells. Quan van a una pàgina no van a aquesta de cursos, sinó que va a una pàgina on explica experiències, <laughs> amb vídeos. Per tant, ja estem anant cap a aquesta direcció. Molt bé. Eh, també estem fent servir una eina de butlletins electrònics pròpia. Tenim aquest tipus d'estadístiques, per tant, no comenceu a anar tots al, al MailChimp perquè a, a tots els centres sabeu que dintre el Houdini n'hi ha una que ens dona en plantilles nostres, corporatives, totes aquestes eines. Això no ho podia saber. No, no, no ho sabíeu. O sigui que molt bé, eh? felicitats doncs, per aquest... Després... Uh... Sí, crec que, que sí, que va... La web del Consorci és responsiva, la, la intranet encara no, però la web sí que ho és. Jo vaig mirar-ho ahir i no, no em responia. Eh? Doncs eh, sí que ja, ho és. Ja tornaré a mirar-ho. Sí que mirar, però sí. mira uh, ah, perquè precisament eh, nosaltres estem sobre el 35% de visites per, per dispositius mòbils, per tant, realment ens, ens convé. Bueno, I a part d'això, doncs, felicitats i, i està només en aquests aclariments. Gràcies. No, bé, no volia que fos res així personal, eh? I tens tota la raó que des de fora, i sense... quan algú em diu ajuda amb tal cosa, el primer que li dic, necessito veure el Google Analytics, necessito veure la web per dins, els estudis... o sigui, des de fora costa molt poder fer coses. El del responsive, ja dic, que veus que em surt l'escrollen aquí? Val el que podíeu tenir a dir que és una versió per mòbil i així que no vaig saber veure però que, que no passa res, no t'ho agafis com algo així personal eh, sí, sí, no, i tens tota la raó en defensar el que esteu, el que esteu fent vull dir que, que, que res, que a més em trec el barret i el de l'email marketing, si teniu una eina pròpia vostra doncs aquí sí que em trec el barret i, i, i us felicito i feu-la servir doncs, si la teniu, que us doni estadístiques de, de tot o sigui, de qui obre, qui no obre, qui clica, qui no clica i totes aquestes coses això és email marketing 2.0. Sí. Que, que no has comentat res d'aplicacions. Sí, no he tingut per, per, No, no. El, que, bé, en tot cas, si pots fer una pinzellada de, mm -hmm. de que ens podria... Sí, que podria suposar? No, no, espera, anem cap al mobile marketing absolutament, o sigui, ja dic, cada vegada hi ha més, més, més gent que tot ho fa des dels dispositius mòbils. Llavors, la primera fase és la, la web que es vegi perfectament des d'un mòbil. La segona fase seria ja, si podem donar a que té un valor afegit allò extraordinari, tenir una aplicació. Les aplicacions fins ara eren bastant cares també, perquè una aplicació que funcionava per Android no funcionava per iPhone, ni funcionava per BlackBerry, ni res, i s'havien de desenvolupar per, per separat. Ara comença a haver-hi eines, i Adobe té una que et permet fer aplicacions que a l'hora de guardar-la és quan sí que dius allò, guardar como per iPhone, guardar como per tal, o sigui això ha fet baixar un munt el preu de les aplicacions vull dir que ara comença a ser un bon moment eh, per començar a mirar el tema d'aplicacions. Si em haguéssiu fet aquesta pregunta un any enrere, us hauria dit una mica de paciència perquè encara el tema està una mica verd i valen molts diners val? però ara comencem ja a tenir aplicacions que són funcionals i que estan ben fetes i tal, per 3, 4, 5.000 euros. Si no, els preus s'anaven més cap als 9, 10.000 euros. I 9, 10.000 euros aplicats amb altres coses donen molt de sí. Val, vull dir que jo deia prudència, però sí que cada vegada hi ha més eines d'aquestes que, que han abaixat un munt el preu. A més, també cada vegada hi ha més gent que sap programar aplicacions i això també fa baixar molt el preu de les aplicacions. Però aquesta és una pregunta molt normal quan faig coses amb turisme, perquè a totes les oficines de turisme els hi venen empreses que els ofereixen fer l'aplicació dels recursos turístics. Però totes aquestes aplicacions valen 15-20.000 euros i aquests són els que dic no les feu. Si espereu un moment, espereu un moment, un any, esperem un any. Val? I, i, I una altra cosa que et volia comentar és la, la, la possibilitat, diguéssim, de, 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 com, de, com, entre no? de comprar els cursos directament o de, sí. d'incorporar, no en màrqueting, sinó sí. ja a la venda. aquesta, venda. Aquesta és la pregunta que, que, que m'heu de fer ara. <laughs> o sigui, el, a vegades la gent em diu, però jo necessito web, allò val, que em diu, que em pots estar preguntant si tu necessites web? La pregunta és aquesta, no si necessito web, és si haig de vendre online? La meva resposta és sí i d'aquí 10 anys ens en riurem de que avui ens preguntem això. Val, o sigui, tots acabarem venent online, o sigui, és, és un canal. Per tant, hi ha d'haver venda. I vendre cursos no és tan difícil per vendre'ls online. A l'autònoma no ho fem encara, eh? tampoc a l'escola de postgrau. O sigui, la gent es registra i llavors li enviem informació i tal. Però, per exemple, la UOC és tot online i, i, i ho venen. I els màsters valen diners i els cursos valen molts diners. I funciona bé hi ha moltes altres escoles de negocis on tot es ven online. Vull dir que els cursos es poden fer. Hi ha una altra diapositiva que he tret perquè he vist que no tindria temps dexplicar la O sigui, jo havia primer fet uns quants punts del tal que us volia dir i llavors he començat a treure per adequar-me al temps. Hi ha tot el tema dels MOOCs, la formació online a base de, de, de vídeos amb explicació. Aquest és un tema que va totalment amunt i que crec que val la pena que mireu. I els MOOCs es poden vendre online i a més es poden fer també en webs tipus Coursera i així webs d'aquestes grans que una part que és gratuït i que llavors si vols fer el curs amb més profunditat llavors ja et matricules al curs. O sigui que aquí clarament hi ha una oportunitat de, de negoci en la venda online. Gràcies, res més, felicitats. No, no hi ha més preguntes? Doncs moltes gràcies, Montse. A vosaltres. Ah.